Aquí els tenim a 750 metres, no hi ha tàctiques que valguin. El que corre més va davant, digues, i que fan persones que tothom faci això, perquè són dues valetes que estan creure's en un futur de les categories superiors. I la valeta... Aviam, anem a pams, que es diu el David. Amb el 228, a dalt de tot, veig que ja et coneixes el camí, el Marc Font del Gironí, segon, i el Marc Valderrama del Cornellà, tercer. Aquest és el podi absolut. Els tres primers en creuar la línia d'arribada del sub-10.